moment de parlar així al plató de la Fira del Llibre de València d'història i d'història contemporània de la ciutat de València. Tenim amb nosaltres a Juan Carlos Colomer, que ha escrit un llibre que es diu Governar la ciutat d'alcaldes i poder local en València de 1958 a 1979, fins a l'arribada dels primers ajuntaments democràtics. Juan Carlos, benvingut. Moltíssimes gràcies, Xavi. Un moment de la història de València, possiblement no tan estudiat com altres. Què ens trobem en aquest llibre? En primer lloc, per què volgueres fer aquest estudi? Aquest estudi, a més, tan exhaustiu. Bé, moltíssimes gràcies. La veritat és que el llibre de Governar la ciutat el que pretén és reflectir un moment i un període que, com bé has dit, no estava pràcticament treballat, que és el segon franquisme a la ciutat de València, per entendre com el franquisme es va consolidar i quins van ser els seus, diguem, recolzaments tradicionals, no? I això es fa a partir de documentació inèdita, documentació privada que mai s'havia estudiat, documentació dels últims alcaldes franquistes de la ciutat, d'Adolfo Rincón d'Arellano, de López Rosat i de Miguel Ramón Izquierdo, e intenta reflectir aquesta situació de franquisme a la ciutat des de la Riuà fins pràcticament dels alcaldes democràtics. El fet de començar l'estudi, la investigació en l'any 58, a què respon? És quan arriba un dels alcaldes més coneguts del període franquista que a tothom ho sona, que és Adolfo Rincón d'Arellano, que va ser dels alcaldes que més va durar en el càrrec, no tan sols a València, sinó a totes les ciutats de l'Estat. Va estar més de 10 anys i, de fet, va ser un alcalde que és el que va transformar urbanísticament la ciutat amb el Plan Sur, amb l'urbanització del Saler, amb la companyia de transport urbà Saltub. És a dir, que és un dels períodes més interessants. En setem en el 58, que és l'any de començament d'aquest període d'alcaldia, i intentem d'alguna manera reflectir aquesta situació de recolzament del franquisme en la ciutat. Rincón d'Arellano arriba a l'alcaldia després de la Riuà i després del cessament fulminant del seu antecessor. Sí. En aquest sentit, és un punt d'inflexió, és una... Per a la ciutat, aquest relleu en l'alcaldia podria ser una oportunitat perduda a tenor del que va vindre després? Sí. De fet, va ser com una cessura, va ser un trencament amb un tipus d'alcalde diferent que n'hi havia anteriorment a Adolfo Rincón d'Arellano, un grup de poder molt pròxim als monàrquics, al cercle monàrquic. Amb Adolfo Rincón d'Arellano arriba un falangisme, tradicional, i també, i el que és més interessant, arriba un nou tipus de governant, amb molta personalitat, que controla fèrreament el consistori i que, de fet, té molt bona relació amb altres polítics. I això fa que, per exemple, i això és un poc el detall de la portada del llibre, que aparega Franco, és a dir, la bona relació que té Rincón d'Arellano amb Franco i amb altres polítics importants del període franquista, fa que continuï molt en el poder i que siga una de les figures més conegudes del llibre. En aquest poder local de València també va al mateix temps que l'evolució del poder al centre d'Espanya pel que fa a l'arribada als punts neuràlgics del poder dels tecnòcrates, etcètera, tota aquesta onada que va haver en els anys 60? Sí, de fet n'hi ha canvis. La continuació d'Adolfo Rincón d'Arellano és López Rosat, que és un alcalde, entre cometes, més aperturista. I després n'hi ha aquesta assumpció que fa l'Ajuntament de València del tema del regionalisme amb Ramón Izquierdo. És a dir, n'hi ha canvis en la gestió política i també el que n'hi ha, i és molt interessant i ho intentem reflectir en el llibre, és un control de la festa. És a dir, les falles, que és una part important del llibre, com són controlades, com d'alguna manera des de la municipalitat s'intenten controlar i s'intenta donar un estil diferent per a intentar també controlar a la població. D'alguna manera, això és intens i aquest objectiu aconseguit podria explicar moltes coses de l'actualitat. De fet, és un poc, connectant amb la primera pregunta, Xavier, de per què investiga això, és per intentar entendre moltes de les realitats actuals, no tan sols urbanístiques, sinó també polítiques i socials de la ciutat. És a dir, jo crec que entendre governar la ciutat per al franquisme suposa entendre com és avui la ciutat i com es projectaria en un futur pròxim. Perquè hem de saber d'on venim per a saber on estem i potencialment cap a on anem. Sí, i entendre també un poc
les situacions que s'estaven donant en aquest període i com es van donar resposta en aquest moment determinat. Doncs convidem els lectors a descobrir governar la ciutat i descobrir un període de la història de la ciutat desconegut, però un poc menys a partir d'ara gràcies a la teva investigació. Juan Carlos, gràcies per presentar el llibre així a la Fira del Llibre. Gràcies, Xavi. Gràcies.